La Conselleria d'Indústria, Comerç i Innovació, a través de l'INPIVA, ha presentat a Benicarló el Dia de l'Emprenedor de la Comunitat Valenciana, el qual se celebrarà al Palau de Congressos de València el proper 5 de maig. Aquesta iniciativa, promoguda pel Ministeri d'Indústria, es realitzarà en tot l'àmbit estatal i tindrà la primera de les seues 19 cites en territori valencià. La jornada en qüestió té tres objectius diferents. És un evento que creemos que es importante y que nos va a servir para conocer el estado de situación de los emprendedores en la comunidad. Es una oportunidad no ya de conocer ese estado de situación de lo que podríamos llamar sector del emprendedurismo en la comunidad, sino también para conocer el tejido institucional y empresarial de apoyo a los emprendedores para poder mejorar su colaboración y puesta en marcha de proyectos comunes. Y es un acto de reconocimiento a la figura del emprendedor que no tiene edad. Per la seva banda, l'alcalde de Benicarló, Marcelino Domingo, ha destacat la participació per part de la comarca del Baix Maestrat en aquest Dia de l'Emprenedor. La col·laboració que hi ha de la comarca és evident, es col·labora l'Associació d'Empresaris del Baix Maestrat, col·labora IDIMA, l'Institut Tecnològic del Mueble, són sedes ubicades aquí en la ciutat i tenies la col·laboració per part d'ells, això és un dato important a tenir en compte. S'espera que unes 2.000 persones participen d'aquesta jornada relacionada amb el món empresarial.